Bona nit a tothom. Benvinguts a casa vostra. Avui ens agradaria presentar els resultats d'una recerca que es van publicar en un simposi que es va fer a Ullastret i que va haver-hi diferent gent implicada en la seva realització. Aquí tenim els responsables d'Ullastret, en Gavi de Prado, en Ferran, i després també tenim el ponent, en Roger Sala. Vull dir que ell, precisament, la seva especialitat té una empresa que es diu SOT, que fa aquest tipus de prospeccions geofísiques, de radar, tomografies, etc. Això jo crec que per l'arqueologia suposa un canvi radical i suposo que això ho veurem més generalitzat. Jo me'n recordo que quan estàvem preparant la reforma del decret d'arqueologia, que malauradament ha quedat aturat i espero que aviat es desencalli, perquè em fa l'efecte que estàvem només ja en la fase d'al·legacions i havien començat a arribar alguna al·legació. Per tant, seria bo que es desencallés aquest projecte de decret d'arqueologia, perquè crec que per l'arqueologia catalana seria bo. Allà ja es plantejava tenir en consideració aquest tipus de prospeccions. Resultats i experiències en són diverses i totes molt positives. La que ens porten aquí són el que es va fer a l'illa d'en Reixac, també el fossat d'Ullastret, però bueno, tenim ara les prospeccions de Santa Margarida d'Empúries, que també són uns resultats espectaculars, també la muralla republicana d'Empúries, que també es va poder fer el seguiment, a Tornabous, també va ser una altra prospecció important. Vull dir que els resultats han sigut sempre molt positius i ens està donant les trames urbanes de totes aquestes ciutats, de totes aquestes ocupacions. Per tant, quina importància té, a part que podem veure per capes com evoluciona el que hi ha en el subsol sense tenir-ho que excavar, és una informació valuosa per a l'arqueologia. Vol dir que després, quan prospectem i anem a comprovar, ja sabem on hem de foradar d'alguna manera. Vull dir que jo crec que és una aportació cabdal, diguem, per a l'arqueologia catalana. I això ho transformarà, evidentment, això s'està fent una mica arreu de tot el món, però jo crec que l'important és que gràcies a aquest seminari, gràcies una mica a la iniciativa que es va tenir des del Museu d'Arqueologia d'Ullastret, això ha fet que Catalunya no quedi arrossegat en aquesta tecnologia i puguem estar també en una posició de punta de llança en tot això. Jo pràcticament no us vull dir res més, perquè sí que és cert que tant en Roger Sala com en Gavi com en Ferran són amics personals de fa molt de temps i per mi també és un plaer tenir-los aquí i que ens expliquin aquesta nova tecnologia i els resultats d'aquestes noves tecnologies. Per tant, no sé, també hi ha alguns exemplars aquí de la monografia que s'han fet d'això, almenys per veure-la, i jo crec que quan veieu una mica els resultats veureu l'importància i l'impacte d'aquesta nova tècnica. Per tant, Roger, quan vulguis. Moltes gràcies, Manel. Benvinguts a tots, gràcies per venir fins aquí dalt. Com deia el Manel, en realitat el que presentarem avui, una mica com dèiem a la primera presentació que es va fer a Ullastret d'aquesta monografia, és una història de superació d'expectatives. És a dir, aquest workshop es va muntar l'any 2012 gràcies a la iniciativa d'un grup de gent entre la qual hi havia química tant al MAC com a l'entorn de SOT Prospecció per fer un intent decidit de posar de llarg, entre cometes, la geofísica arqueològica al nostre país. Dic que és la superació d'expectatives constant perquè des del que es va projectar, que era estrictament una formació pensada per arqueòlegs i per geofísics, per intentar posar en comú el que se sabia i obtenir una formació de primer nivell en termes d'especialistes internacionals, es va fer en molt pocs mitjans, en una conjuntura molt complexa, tots recordem com va ser el 2012, però en canvi tant els resultats de les prospeccions com la satisfacció dels alumnes que van poder-hi assistir com l'experiència en general, jo crec que van ser prou importants i la prova n'és aquesta monografia que presentem avui aquí.
Què explicarem avui? Bàsicament parlarem d'en què va consistir aquest workshop i què en vam extreure. Vam extreure una colla d'informació amb tota una colla de sistemes no destructius, però també vam intentar fer entendre que la geofísica arqueològica és precisament això, una disciplina que a través de l'ús de tècniques i aplicacions geofísiques, que algunes venen de camps tan llunyans com l'enginyeria petroliera, s'han anat adaptant, han anat creant un cos de coneixements científics que s'ha anat apropant cada cop més i cada cop s'ha pogut reciclar i fer-la arribar, gràcies a l'esforç de diversos especialistes, el que és el camp de l'aplicació arqueològica més directa. D'acord? Per tant, exposarem el projecte, qui van ser els professors, molt ràpidament la funció de les sessions de camp, és a dir, com vam ensenyar als alumnes com funcionaven aquests aparells, quin aspecte tenien i quins condicionants tenien al camp. I després veurem els resultats que es van obtenir, que potser és el més rellevant i el que realment ens interessa avui. Per sort, avui ens acompanyen tant en Gabriel de Prado com en Ferran Codina, que van participar decisivament en el que era una de les parts d'aquesta monografia, que era l'anàlisi creuat. És a dir, quan tenim tota aquesta colla de resultats, no es tracta només de resseguir el que pensem que són murs, sinó d'intentar analitzar totes les fonts d'informació diferents que hi ha, plantejar hipòtesis plausibles i intentar generar una interpretació arqueològica que serveixi en el futur per guiar les investigacions. Com us deia, tot això va començar, devia ser l'any 2010-2011, quan es va començar a parlar de la intenció de muntar aquest workshop. Sobretot la veu cantant inicialment la van portar tres persones, de les quals avui només en tenim una, que era en Jordi Principal, que va assumir primer les primeres tasques de coordinació, a la que li vam proposar tota una llista de professors que volien portar, que eren primeres espases internacionals, l'Equinya García, que treballava sot prospecció arqueològica en aquest moment i és una important geofísica que està acabant la seva tesi ara mateix, i també l'Alexandre Novo, que en aquests moments està treballant als Estats Units en una empresa que ven georadars, però que va ser també una peça clau a l'hora de contactar amb tota la resta de gent. Els objectius, com us dèiem, eren relativament simples, és a dir, la idea era formar arqueòlegs en el que era prospecció geofísica arqueològica, és a dir, tot aquest seguit de tècniques que ens permeten obtenir informació del subsol de manera no destructiva, mostrar que hi havia diferents mètodes, de la mateixa manera que en la imatge o la diagnosi mèdica hi ha diferents mètodes per utilitzar-los per diferents objectius, comprendre com funcionen aquestes màquines al camp, perquè és molt important, al nostre criteri, que els arqueòlegs coneixin les limitacions d'aquestes tècniques, perquè quan plantegen la necessitat d'obtenir informació dels seus jaciments, sàpiguen a què atendre's i sobretot sàpiguen el que és possible i el que no és impossible. És a dir, de la mateixa manera que tots els arqueòlegs estan familiaritzats en què el carboni 14 no et diu el 10 de març de l'any 215, sinó que et dona una branca, té el seu marge d'error i té els seus límits estructurals. La geofísica arqueològica passa de la mateixa manera, té uns límits i uns avantatges en cada cas. I finalment entendre quin era el procés de la interpretació de dades, és a dir, cap on ha avançat realment decididament la geofísica arqueològica en els darrers 10 anys és en dos vectors molt importants. Un és la innovació tecnològica, com millorem els sensors, com obtenim imatges més netes del subsol, però al mateix temps una aposta molt decidida per entendre que aquesta és una ciència una mica estranya, perquè sumem una informació objectiva que ens donen els sensors mesuren unes propietats del subsol, però alhora també és subjectiva, perquè necessitem un corpus arqueològic, un coneixement arqueològic previ per identificar una anomalia arqueològica amb un mur, amb una sitja, amb les restes d'un foc, amb les restes d'una muralla, amb un fossat, etc. etc. Per tant, es tractava d'exposar aquests elements. I copiant la idea, finalment, l'últim objectiu, que no està aquí esmentat, però que val la pena dir-lo, d'un taller que fa cada any el Servei Nacional de Parcs dels Estats Units, intentar que la realització de tot aquest curs revertís sobre un jaciment de titularitat pública amb nova informació. Això és una experiència que vam trobar molt interessant d'aquest Servei Nacional de Parcs, que també té atribucions arqueològiques en determinats estats, que el que fa és un taller d'aquests cada any rotatiu,
cada any en un jaciment de titularitat pública diferent de qualsevol dels estats de la Unió. Això permet generar un cicle de formació constant, però alhora deixa cada any com a producte informació científica molt rellevant per cada jaciment. Els lectors, qui eren aquestes primeres espases? Expliquem-ho ràpidament. Hi ha una societat internacional de prospecció arqueològica que en aquests moments té la seu a Bradford, a la Universitat de Bradford, i que actua una mica com el nostre òrgan d'unificació científica. D'ell depèn una revista especialitzada que es diu Archaeological Prospection i que és potser de les revistes que ha generat el corpus de coneixement més important junt amb una altra que no és específicament arqueològica, que es diu Applied Geophysics, però bé, que és una de les revistes que ha generat tot aquest cos de coneixements de la geofísica en termes arqueològics. Doncs bé, l'Armin Smith és el president d'aquesta associació internacional i també professionalment es guanya la vida, a part de donar classes a la universitat, processant dades específicament. Aquest senyor ens va explicar com funciona el tractament de dades, no d'una manera molt específica, però perquè entenguéssim que quan les dades surten dels instruments se'ls ha de fer algunes coses. El Michel Debas és un especialista molt important, francès, empresari, curiosament, ara ha passat de l'empresa privada a un centre de recerca públic del CNRS, però en aquells moments guiava una empresa de prospecció arqueològica o prospecció geofísica que combinava la seva activitat entre l'arqueologia i l'agricultura de precisió. Es dedicaven a utilitzar els mateixos instruments que utilitzem en la prospecció arqueològica per mesurar els nutrients dels camps de cultiu per poder millorar de manera molt quirúrgica com es tracten els camps i, per tant, perquè entengueu que molts dels sensors que utilitzem tenen més d'una utilitat. El doctor Philippe Desmet, un xicot molt jove però brillant de la Universitat de Ghent, ens va fer una presentació sobre això que es diu EMI. És un sistema del qual veurem dades després, que es diu inducció electromagnètica. Després hi entrarem. El Gianfranco Morelli, també d'una empresa privada italiana, que s'assembla potser al paper de sotprospecció, no està tan especialitzat en l'arqueologia, també fa coses d'enginyeria, però serveix a tota Itàlia això, a prospeccions d'aquest tipus. El senyor Alexandre Novo és el que abans parlàvem, que també va participar en l'organització inicial, sobretot del workshop, i també era representant d'una empresa que es diu IDS, que fabrica georradars. El senyor Dean Goodman és una autoritat a nivell mundial en el que és tractament de dades de georradar. Ell des de la primera vegada que va començar a treballar, deu fer uns 15 anys, ha anat generant una seqüència de programes informàtics que serveixen per obtenir imatges que inicialment van començar directament amb l'aplicació de l'arqueologia, perquè és un problema important, allò que dèiem és així, no? La dona del Cèsar ha de més de ser casta o ha de semblar. Doncs això passa una mica amb les dades geofísiques. No és tan important que nosaltres les creiem molt consistents, sinó que aconseguim transmetre-les als arqueòlegs, que són els nostres interlocutors. Doncs aquest senyor va fer uns passos molt decisius a l'hora de generar un software que ens permet generar imatges més bones. El senyor Cornelius Meyer és president d'una empresa que és de l'àmbit d'Alemanya, però que actua a bona part del món, amb molts projectes internacionals, però molt especialitzada en la prospecció magnètica, i és el responsable d'una de les imatges que ens ha quedat tots a la retina de la trama urbana de l'illa d'en Reixac, una de les més boniques que es va obtenir. I per la banda de sotprospecció arqueològica, els tres membres d'aquell moment de sotprospecció, la Quinya Garcia, el Robert Tamba, jo mateix, vam tant participar en les sessions parlant sobretot d'interpretació arqueològica, també del background arqueològic del que es portava en aplicació de geofísica a Catalunya i també en l'explicació de com funcionen les feines de camp, bàsicament una cosa que en diem logística de camp, perquè ens semblava important també que els arqueòlegs coneixessin quins condicionants realment ens trobem els geofísics quan hem d'obtenir imatges del subsol. Per la banda del Museu d'Arqueologia, el Gavi va actuar com el que podia, que era fer de director i anar molt estressat i patir molt, perquè el vaig veure patir molt, diguem. En Ferran també va patir molt i en Jordi Principal també va patir molt a la part principal, a la part inicial, però sobretot la feina, sobretot de la part de sotprospecció i del MAC, crec que potser la que podem estar més contents és la que s'ha plasmat en aquesta publicació, perquè hi ha un treball realment de gran nivell. Parlem de l'illa del Reixac, em sembla que no necessita massa presentació pels que som aquí,
Però bé, recordem que l'estat actual de les investigacions el que ens parla és d'una ciutat dual, en el qual tenim dos nuclis principals d'habitació, el Puig de Sant Andreu i l'illa d'en Reixac. El més conegut, òbviament, a data d'avui és el Puig de Sant Andreu, i va semblar que el lloc de l'illa d'en Reixac realment configurava un espai genial, tant en termes paisatgístics, si voleu dir així, com en termes metodològics, per provar tots aquests sistemes de prospecció, veure com funcionaven, que els alumnes ho veiessin, i una cosa que ens vam arriscar a fer, que ens va semblar també molt interessant. Teníem alumnes que no eren arqueòlegs, sinó que eren geofísics. I el que vam voler va ser girar-los el paper. Vam voler que els geofísics aprenguessin què passa quan excaves un jaciment. I per això es va obrir una excavació, de la qual se'n va cuidar en Ferran també, bàsicament perquè el que ens interessava més és intentar exposar que la relació ha de ser cada cop més estreta entre arqueòlegs i geofísics, tant a l'hora d'interpretar com a l'hora de planificar les feines i d'entendre què és el que un vol de l'altre. Aquí veieu una imatge aèria molt bonica on s'assenyala els tres espais, quatre espais, sobretot els dos nuclis de l'illa d'en Reixac i el Puig de Sant Andreu. Aquesta imatge és gentilesa de Windows, no és així, en realitat era una vista aèria bastant bonica que va fer, em sembla, en Gavi des d'un avió en el moment en què s'estaven... No? En Ferran. Doncs un dels dos va volar amb un avió i va fer unes imatges molt boniques de mentre estaven fent les sessions de camp. Aquí tenim una imatge de quatre dels sensors que es van aplicar. En aquest cas, veureu que tots els sensors tenen rodes. I és perquè un dels... de les idees secundàries per atreure tots aquestes empreses i professionals de la recerca era també perquè poguessin ensenyar, posar en pràctica i diguem, divulgar una miqueta el que són les tendències actuals a Europa i sí, sobretot a Europa en la prospecció geofísica. Ja no estem parlant només de sensors que siguin molt bons i molt sensibles, sinó que ens permetin optimitzar molt la feina de camp. Ens permeten sobretot cobrir grans extensions i donar-nos informació de grans extensions en un temps reduït amb una qualitat de dades acceptable, tot i que això té les seves cares posteriors, d'això ja en parlarem. Anem a PAMS. Les quatre tècniques principals que es van aplicar són la resistivitat elèctrica, la prospecció magnètica, el georadar i la inducció electromagnètica. Per ordre, aquest que veiem aquí, darrere d'un jeep, és el sistema de resistivitat elèctrica. Funciona injectant corrent al terra, entre aquestes rodes, que tenen unes punxes de ferro, van injectant corrent cada vegada que van donant voltes al subsol i mesuren com li costa de passar aquesta corrent. Els valors de com li costa de passar aquesta corrent, si passa molt fluidament o passa amb molta dificultat, és el que es plasma en un mapa i que després ens permet veure les estructures dibuixades. La prospecció magnètica parteix de variacions magnètiques molt petites, d'una escala molt petita, que produeixen les restes arqueològiques i tot un grup d'anomalies relacionades amb arqueologia. Penseu que hi ha coses en arqueologia que tenen una senyal molt potent quan fem una prospecció magnètica, però pràcticament són invisibles en una prospecció de resistivitat. Per tant, sembla intel·ligent combinar diferents sistemes en funció de quins siguin els nostres objectius. En el cas del georadar, que arribava i arriba avui en dia com una de les tècniques estrella més mediàtiques, més aparentment familiars per tothom, del qual va rebre una lliçó d'humilitat que també és interessant explicar. I finalment el sistema electromagnètic, que arribava amb una fama molt humil, perquè és un sistema molt poc aplicat a Europa, bàsicament perquè la seva trajectòria ha vingut molt relacionada amb allò que dèiem, de la utilització per mapejar diferències dels sòls superficials en els cultius, i s'ha utilitzat molt als Estats Units per mesurar, diguem, si un camp té nutrients o no té nutrients, es fan mapes, però la seva aplicació en arqueologia a Europa era bastant curta. Precisament els més bons en l'utilització són els belgues, perquè resulta que a Bèlgica no funciona cap altre sistema de prospecció. Per tant, això ens va anar de perles. Teníem un belga que sabia molt d'electromagnètic, es va prestar a venir a través de la Universitat de Ghent
i vam obtenir uns resultats sorprenents, segurament els millors que s'han vist mai a Catalunya i crec que a l'Estat en aquesta tècnica. Anem a veure, anem a pams per cada un dels resultats. Això és el mapa de resistivitat elèctrica. Recordeu aquest aparell de tortura que es veu aquí amb unes rodes amb punxes. Funciona bàsicament de la mateixa manera que utilitzaríem un tractor per llaurar un camp, anem amunt i avall, però com ho fem per explicar-li a l'ordinador on van les dades? Doncs tots aquests sistemes porten un petit GPS, en aquest cas el veieu a sobre d'aquest LADA, un petit bolet, aquí hi ha un altre petit bolet, aquí darrere n'hi ha un que no es veu, i aquí em sembla que aquí veiem això, és una antena de GPS, GPS diferencial, que ens permet obtenir dades amb molta precisió. Per tant, si us hi fixeu, el que consisteix en anades i vingudes, i cada una d'aquestes anades i vingudes n'obtenim tres mapes. Aquí només n'hem portat dos. Aquest correspon aproximadament a mig metre de profunditat, d'acord? El que veieu en negre a baix són els resultats de les excavacions de l'espai ja excavat, i aquí dalt és el que veiem a continuïtat, entre 0 i mig metre, i entre 0 i 1 metre. Fixeu-vos que les dues imatges no són iguals. Hi ha un element del qual acabarem parlant, que és aquesta àrea del nord-est. Les primeres proves que havia fet sota prospecció, junt amb en Gavi i en Ferran, en aquesta àrea d'aquí, sobretot perquè una vegada volíem comprar un georradar i vam demanar per poder fer proves aquí, es van donar uns resultats molt desconcertants. No enteníem res perquè no veiem res consistent. I veieu que entre 0 i mig metre i 0 i 1 metre es veuen coses diferents. Fixeu-vos que entre 0 i 1 metre comencen a aparèixer unes estructures aquí que no vèiem abans. Això què ens indica? Bàsicament que en aquesta àrea d'aquí les estructures estan més profundes. Per tant, ja teníem una primera idea. Podíem reconèixer un conjunt d'edificis, podíem intuir alguna estructura lineal que no sabíem massa bé si podia correspondre a un carrer o no, però resulta que amb l'aplicació d'altres sistemes vam anar sumant diferent informació. Estem parlant ara del sistema d'inducció electromagnètica, aquella mena de cilindre que arrossegava un quad. Això el que mesura és la conductivitat del sol. No us torturarem amb el funcionament concret, però si us hi fixeu, la imatge no té res a veure. Reproduïm el mateix edifici principal, aquest que veiem aquí, l'hem vist amb elèctric, a mig metre, a un metre, i el veiem amb inducció electromagnètica encara més ben dibuixat, i en la conductivitat, que és el segon mapa que ens dona la inducció electromagnètica, veiem coses encara més estranyes. Veiem, a la imatge electromagnètica es comença a percebre, veieu una línia aproximadament recta aquí, on no tenim estructures, que vam interpretar com un carrer. Fixeu-vos que veiem aquests possibles murs aquí, comencem a veure més densitat d'estructures i el que sembla un grup d'estructures és aquesta àrea d'aquí. I en canvi, a l'àrea en la qual no veiem res, comencen a aparèixer noves estructures. Per què? Bàsicament perquè la inducció electromagnètica el que fa és mesurar un volum de terra. Com més separats estan dos sensors, doncs més volum de terra. Imagineu-vos que agafem un cilindre, el posem aquí sobre la taula i si fa un metre, doncs mesurarà tot el paquet de terra que tenim fins a un metre sota terra. Però si fa 3 metres, baixarà 3 metres sota terra. Aquesta va ser l'avantatge. I és que en aquests mapes hi havia molta distància entre els sensors i vam poder obtenir informació de major profunditat. Per tant, encara que el veiem com un mapa no tan espectacular com altres que s'han vist, la seva rellevància científica és molt important perquè hi ha molt pocs casos d'aplicació al nostre país. Aquesta és una magnitud residual, com us hem dit, que també ens dona a través d'un càlcul matemàtic aquesta mateixa passada, obtenim dos mapes, el que vèiem abans, que ens explica més bé les estructures, i un altre que són una propietat del sol, que és la susceptibilitat magnètica. Si us hi fixeu, es continua percebent aquest gran edifici que hem vist aquí, però la resta d'edificis es veuen molt malament, excepte algunes taques molt brillants, com aquestes d'aquí. Com veurem després, creuant tota la informació dels altres sistemes, vam aconseguir atribuir una explicació en aquesta taca, que era un canvi de propietats tan exagerat en aquesta àrea d'aquí, o aquesta taca d'aquí, gràcies a sumar les informacions diferents en la interpretació arqueològica que vam fer posteriorment. Anem al georradar. Aquesta és la cura d'humilitat que es va emportar al georradar.
El georadar és un sistema que, a diferència dels altres, ens proporciona informació tridimensional, és a dir, obtenim una seqüència, podem generar, perdó, una seqüència d'imatges a profunditats creixents, però en canvi en aquest cas, fixeu-vos que les dades són molt, molt borroses en aquesta àrea d'aquí, percebem una mica aquesta forma familiar d'aquest gran edifici, però fixeu-vos que hi ha algun dels murs que ni els veiem. A què es deu això? Doncs a la falta d'adaptació al georadar a una situació que és la seva gran bèstia negra, que és la suma de sòls molt conductius, molt argilosos, que el que fa és que es redueixi molt la seva penetració i que, per tant, tinguem molt poca capacitat de rebre informació del subsòl. Per tant, què va passar aquí? Doncs que la resta de sistemes que, per sort, en aquest cas són extremadament més baratos d'aplicar, ens van aportar més informació que el famós sistema del georadar. Hi han vegades, i n'estem cansats de trobar-nos-hi, que és exactament al revés. No és per desmereixer el georadar perquè ens en fem un fart de fer-lo servir, però en aquest cas era molt il·lustratiu i molt educatiu perquè un dels punts en els quals es va insistir en la formació era que cal que qualsevol projecte d'intervenció de geofísica s'adapti al seu lloc. S'ha de pensar quin sistema funciona més bé adaptat a la geologia del jaciment, a la pregunta arqueològica i preguntar-se si l'estat actual del jaciment et permet fer la prospecció. Afortunadament per nosaltres l'equip d'Ull Estret es va cuidar de deixar-ho com un camp de golf i per tant el relleu era perfecte, totes les màquines ressolaven perfectament i era fantàstic. Però fins i tot així, en aquest cas, si haguéssim planificat aquesta feina com un projecte comercial o com un projecte de recerca, més igual, i haguéssim plantejat l'ús de georadar, es veu que ens hauríem emportat una decepció. És veritat que el georadar que es va aplicar en aquest cas tenia unes característiques molt determinades i que segurament amb un altre tipus de georadar la diferència no seria tan dramàtica i tindríem resultats més similars, també cal dir-ho. Però vam trobar que era molt formatiu veure que un sistema que arriba amb aquesta bona premsa ofereix uns resultats que són més pobres que d'altres que són molt més baratos. I finalment anem al més important dels resultats, que és la prospecció magnètica. Recordeu, com us deia, que la prospecció magnètica essencialment treballa sobre la mesura de petites anomalies magnètiques que produeixen els murs, els carrers i molts dels objectes arqueològics que normalment són d'interès. Per exemple, les sitges, per exemple, els forns, per exemple, les rases. Per tant, la informació magnètica, tot i que només ens dona una capa d'informació i no ens diu a quina profunditat estan les estructures, com veieu, pot ser extremadament explicativa quan les condicions són bones. També us he de dir que conec molt pocs casos al món en el qual el mapa magnètic sigui tan espectacular, tan detallat, com el que es va obtenir aquí. Potser hi ha casos molt concrets, recordo alguns casos a Síria, per exemple, en el qual s'obtenen mapes, com diuen els anglesos, gloriosos, d'acord? Perquè això són 3 hectàrees i mitja de dades que posteriorment s'han repassat metre a metre per fer una interpretació consistent. Aquí m'he oblidat d'esmentar-vos els autors, en aquest cas és el Cornelius Meyer, un bon company d'aquesta empresa alemanya que comentàvem abans. I la part de la qual estem orgullosos, almenys jo per la meva participació i sobretot per la feina que han fet en Ferran, en Gavi, la Iquinya García, la col·laboració de l'Aurora, és la suma de totes aquestes informacions per generar un esquema d'interpretació que no és que considerem definitiu, és que senzillament el que és una guia per futures investigacions. Aquí veiem, per il·lustrar-ho, 2 mapes diferents. Aquest és el mapa que no havíem vist abans, de resistivitat elèctrica, corresponent a una mica més d'un metre de profunditat, i aquí al costat tenim el mapa magnètic que ens permet comparar què veiem en una cosa i una altra. Si us fixeu, aquí tornem a trobar-nos en aquella regió al nord-est on el contrast baixa perquè les estructures estan més llunyanes de la superfície. En què va consistir aquesta interpretació creuada? Essencialment va consistir en un procés molt interessant que va començar amb, primer, ubicar totes les dades en un entorn d'un sistema d'informació geogràfica, veure-les totes en el seu context, asseure'ns en una taula, en Gavi, en Ferran, l'Aurora, l'Equinya,
a partir d'unes interpretacions prèvies que havia fet cada un dels especialistes, nosaltres vam generar una nova interpretació intentant creuar totes les dades que obteníem. Per exemple, aquí veiem el quadrant nord-est, on veiem que aquí ens desapareix progressivament la senyal a mesura que el sòl arqueològic està a major profunditat. Això, per exemple, és susceptibilitat magnètica, on veiem que ens surt pràcticament net, perquè les estructures estan massa lluny com per obtenir-ne una informació. Aquí veiem dos mapes de resistivitat i aquest és el de conductivitat. A base de sumar totes aquestes informacions, si us fixeu, generem aquest esquema d'interpretació, és una eina que utilitzem per transmetre als equips amplis de recerca quin és el resultat, de manera que ells, que els no especialistes no s'hagin de barallar amb taques borroses i coses per l'estil. Per tant, es tracta d'un resum gràfic del que hem sumat. Si us fixeu, aquí no veiem res, aquí veiem uns punts tot estranys i algunes restes de murs, però en canvi veiem una taca molt marcada de color blanc aquí. I en canvi aquesta ni es percep en aquesta banda d'aquí. Fixeu-vos que el mapa d'interpretació ja inclou aquesta informació. Per tant, es tracta de creuar diferents bases d'informació, algunes que són estrictament constructives i d'altres, aquest és una altra regió, que sumen informació de com són les construccions amb altres elements que poden ser molt interessants. Per exemple, en aquesta àrea d'aquí, que és l'àrea del sud, del centre-sud, veiem aquest gran edifici que a l'hora de descriure'l es va intentar reconstruir les estructures que veiem dibuixades, si us fixeu és un edifici molt complex, agafant detalls de tots els sistemes, perquè encara que no ho sembli, per exemple, hi ha estructures que apareixen en la prospecció elèctrica, que és més lletxota, i que en canvi no apareixen a la magnètica, i això ens permet fer un estudi molt minuciós de tot el que és detectable des de la superfície, que no és tot, això és important recalcar-ho. Però a l'hora d'afegir-hi puntes d'informació que poden ser molt rellevants a l'hora de plantejar nous estudis. Per exemple, aquestes taques que veiem aquí, primer les vam considerar misterioses perquè poden correspondre, quan tenim una variació molt important del contrast magnètic, pot ser que tinguem una acumulació de ferros, depèn de les característiques de la senyal, pot ser que hi hagi un forn que no es veu a les altres prospeccions, o pot ser que hi hagi, doncs, jo què sé, un grup de sitges. Posar tot aquest tipus d'estructures conjuntament doncs pot portar nova informació molt rellevant i la podem plasmar. Podem buscar tots els nuclis de combustió que s'han trobat i proporcionar-li en un equip perquè igual té un interès específic en intentar entendre els espais d'habitació i de cuina, per exemple, a tota l'illa del Reixac. Per tant, seria possible fer una campanya quirúrgica entrant directament en aquests espais. En aquest cas, em sembla que era algo menys romàntic, em sembla que era una acumulació de ferros, o no recordo què era. Ferran, te'n recordes això? Però aquesta em sembla que no era res arqueològic, em sembla que era algun tipus de runa que hi havia abocada. Però és bàsicament perquè ens fem a la idea de que la suma d'aquestes informacions no és només les estructures constructives, sinó que a vegades és informació addicional sobre aquestes estructures constructives. A partir d'aquí es va generar un mapa de síntesi, que és aquest que tenim aquí. De moment, en aquest només hi vam posar la informació constructiva, perquè va servir de base per un treball ja molt més intens des de la vessant arqueològica, en la qual l'equip d'Ull Estret va poder-se centrar en, a partir d'aquest dibuix lineal, començar a intentar entendre què passava amb aquesta distribució i amb aquest urbanisme. Si us fixeu, malgrat l'època a la qual estem parlant, que podem estar parlant del segle IV, del segle III, aquí tenim un urbanisme que sembla molt planificat en alguns aspectes. Per tant, això ja era un aspecte rellevant a estudiar. Hi havia una periodicitat en els carrers, hi havia una mètrica concreta en les distàncies entre carrers, vam poder aclarir si hi havia més d'una entrada. Doncs tots aquests aspectes eren analitzables a partir d'aquestes dades, però òbviament, si hem de ser estrictament rigorosos en l'anàlisi científic, la majoria de casos el que direm serà això, té tota la pinta de ser periòdic o no ser periòdic, però pendent d'una verificació arqueològica, òbviament. Per tant, a partir d'aquest conjunt
d'estructures es va generar un estudi molt més detallat, que és el que teniu en la monografia, en el qual hi ha tota aquesta taula, per exemple, d'interpretació de síntesi, en el qual es va intentar resumir les distàncies entre carrers, les seves amplades aparents, les seves orientacions, perquè entenem que en el futur tota aquesta informació pot ser molt rellevant a la que hi sumem informació arqueològica. Per exemple, recordo que quan estàvem en el procés de discussió, a mi em va semblar sempre molt curiós aquesta agrupació, aquest quadrant de la part nord-est, al qual semblava que veiem una periodització molt més estreta que en altres àrees. O, per exemple, que semblava que tot aquest gran espai en aquesta regió d'aquí calia contemplar-lo d'una manera diferent, perquè realment no sembla que veiem gaires més carrers en aquesta àrea. Per tant, estem parlant de que hi ha una divisió dels espais, encara que sigui només d'una forma molt esquemàtica, que permet no pujar de peu sobre una hipòtesi, però sí formular-la. D'acord? Per tant, aquest era una miqueta el resultat de la prospecció. Per tant, diguem que aquí, bàsicament, el que es va generar era un producte final que era un seguit de prospeccions que es van correlacionar, que es van intentar correlacionar amb una feina d'intercanvi molt interessant entre el que era la prospecció geofísica estricta i el seu anàlisi a partir de les dades de les intervencions arqueològiques precedents a l'illa d'en Reixac. Es va haver de rebuscar documentació relativament antiga, cosa que hem d'agrair a l'Aurora Martín a l'hora de recuperar característiques concretes d'aquest, per exemple, gran eix central que recorre el jaciment, del qual el vam detectar en una longitud llarguíssima, però que en canvi teníem el gran avantatge de que en teníem informació arqueològica neta de les excavacions en el seu tram sud. Per tant, la correlació de tota aquesta informació es va convertir en aquest darrer article de la monografia, del qual crec que n'hem d'estar contents. Per concloure, el que es va aconseguir, per tant, era una formació d'un nivell científic molt alt, sobretot perquè vam aconseguir no només que especialistes, investigadors d'universitats importants, sinó gent vinculada al món de les empreses, veiessin la necessitat de que es pogués expandir d'una manera seriosa l'ús de la geofísica a Catalunya. En segon terme, això, es va obtenir una informació residual, si voleu dir, una mica amb la teòrica aquella que us deia d'aquests workshops rotatius que es fan als Estats Units, de què deixa d'herència al jaciment un paquet d'informació arqueològica d'una gran rellevància. Posteriorment, a sobre d'aquesta informació ens va donar un subjecte d'anàlisi, un paquet de dades que han donat un joc molt important en la comprensió de què era l'illa del Reixac. Al final, la informació del que teníem de l'àrea excavada, que déu-n'hi-do la que hi havia excavada l'illa en Reixac, ens donava una informació, ens posava sobre la taula una datació, però en canvi no ens permetia fer gaires més afirmacions sobre la resta del jaciment, tot i que he de dir que hi ha aspectes que entenc que encara s'hauran de resoldre més en el futur. Alguns crec que hi pot tenir alguna cosa a dir la geofísica, com és la seva relació amb el seu perímetre defensiu, la seva relació amb l'antic llac, i per tant em dona la sensació de que és una segona herència que ens ha permès tot aquest joc que es plasma en la monografia. Finalment, gràcies a l'esforç de, no d'aquest workshop només, sinó l'esforç de molts arqueòlegs que han fet una progressió des d'una reticència inicial fins a, d'una manera lògica, entendre que aquest conjunt d'eines, aquesta caixa d'eines que és la geofísica arqueològica, realment estava permetent-nos optimitzar els esforços a l'hora d'excavar, però alhora també ens permetia avançar passes que ens haguessin costat molts anys. Si haguéssim hagut de conèixer l'urbanisme de l'illa d'en Reixac a base d'excavacions, hauria passat dues coses: o que hauríem trigat molt temps, o que hauríem trinxat el jaciment perquè hauríem fet un seguit de cates interrompent l'estratigrafia que hi ha. Segurament haguéssim pogut projectar molts dels murs i imaginar-nos com podia ser, però no amb l'exhaustivitat amb la qual s'ha aconseguit. Per tant, entenent que hi ha hagut molta gent que ha recolzat progressivament l'aplicació de la geofísica i que ha reconegut
les seves avantatges i també els seus inconvenients, doncs penso que és una cosa la qual ens hem de felicitar tots. I finalment, sí que cal remarcar que, obrint el focus, penso que tenim un endarreriment preocupant en el camp de la geofísica arqueològica a les universitats. No és que no es faci geofísica a Catalunya, se'n fa i de molt bona, però molt probablement és més fàcil conèixer la composició del final de l'escorça terrestre a Catalunya, perquè hi ha departaments que se'n cuiden. Hi ha un esforç econòmic de la part geològica, si voleu dir-ho així, en l'aplicació i en el creixement de la geofísica a Catalunya, però ni les universitats han fet una aposta decidida, malgrat que és important, cap a la geofísica, ni tan sols les universitats crec que han fet una assignatura pendent que és molt important, jo penso, per tots els arqueòlegs, i m'incloc aquí, que és la falta d'una formació de background de ciències naturals per tots els arqueòlegs. No perquè jo pensi que així entendran més bé la geofísica, sinó perquè entenc que és important que més arqueòlegs s'incorporin i facin el salt a ciències experimentals des de l'arqueologia. És a dir, estem parlant del senyor Philippe Desmet, aquest que hem vist a la Universitat de Ghent, és un arqueòleg que es va liar la manta al cap i va dir: jo vull aprendre geofísica. I va haver d'aprendre molta física, però la veritat és que la seva formació com a arqueòleg anava molt més preparat per enfrontar-se a carreres tècniques d'una gran complexitat. I per tant, jo entenc que, com que els arqueòlegs cada vegada ens hem d'embrutar més les mans amb tècniques auxiliars que ens requereixen no només encarregar-les, sinó entendre-les, és important que les universitats facin esforços en aquest aspecte, perquè crec que aquí tota la col·lectivitat científica a l'entorn de l'arqueologia ha fet un esforç molt important de créixer, però bàsicament els arqueòlegs s'han anat formant per la seva banda, no perquè surtin formats de l'arqueologia. I per això val per la qualsevol tipus de tècniques auxiliars en les quals ens trobem cada dia. Per tant, us agraeixo molt que hagueu vingut. He intentat ser un resum relativament ràpid i espero que entenedor del que vam fer el 2012, i agrair-vos molt la vostra assistència. Hi ha preguntes? D'aquestes tècniques, quina permet treballar més profunditat? A més profunditat. Bé, a veure, hi ha una tècnica de la qual no hem parlat, això s'ha quedat al tinter, que es va aplicar al Puig de Sant Andreu i que de fet va servir d'embrió del gran projecte posterior de recuperació del fossat, que es diu tomografia elèctrica. La tomografia elèctrica és una tècnica que ve del món de la geologia, és veritat, però que és una eina que nosaltres utilitzem cada cop més quan ens hem d'enfrontar a problemes de gran profunditat però gran massa. S'ha de tenir en compte sempre com a guia general que com més profund és un objecte, més gran ha de ser perquè el puguem detectar. Per tant, qui reuneix les condicions o la tècnica que reuneix les condicions per donar-nos informació més fiable a grans profunditats és la tomografia elèctrica. Ara bé, com heu vist, l'electromagnètica, aquella mena de cilindre que es portava arrossegant amb un quad, en alguns dels seus formats permet una cosa molt interessant, que és obtenir informació de profunditat molt similar a la que obtindríem en una tomografia elèctrica, però en extensió. La tomografia elèctrica és com una mena de secció que obtenim del terra, en la qual podem baixar molts metres, podem baixar 20 metres o 30 metres si fa falta, però sempre això tenint en compte que després només detectarem objectes molt grossos. Per tant, aquesta tècnica és molt interessant. Un dels avantatges que té és que és molt estable, és a dir, pateix molt poc del soroll ambiental, de les interferències externes, però té el hàndicap de que és relativament lenta d'aplicar i que és una secció. I com tots sabem en arqueologia, una secció és molt important si tens una planta. Però només una secció no explica gaire perquè està subjecte a la llei de Murphy. És a dir, pots creuar una mica el que havíem explicat quan vam explicar el fossat. Si creues un fossat en diagonal, la seva amplada aparent serà molt gran.
si el creus perpendicularment, tindràs la seva amplada exacta. Doncs el fet de treballar només en seccions té aquests hàndicaps. En canvi, si tu treballes en extensió, és a dir, pots obtenir un mapa molt ampli, a profunditats molt grans, tot i que sabent que no obtindràs informació de petits objectes com poden ser habitacions, però sí que pots modelar, per exemple, un paleocanal, pots modelar un fossat o la trajectòria d'un fossat, etc. Per tant, per treballar a gran profunditat, el millor és combinar tècniques, com una mica el que es va fer en el cas del fossat. Es va combinar la prospecció magnètica com a informació en extensió i es va intentar confirmar aquesta informació en extensió donant-li una dimensió de profunditat amb la tomografia elèctrica. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la conferència, ha sigut molt, molt interessant. Gràcies per compartir-ho amb nosaltres, primer de tot. I segona, jo per exemple, el meu somni és ser arqueòloga. I és la meva gran il·lusió. Estic estudiant turisme i vull estudiar també màrqueting perquè penso que a nivell d'arqueologia, quan tu has trobat, tu pots tenir molt clar on tens un jaciment arqueològic i pots tenir les tècniques per treure'l d'on està i tenir el producte en si, no? Però un cop el tens, com el converteixes en un destí turístic amb el qual tu puguis guanyar-te la vida com a arqueòleg, perquè si no, què fas? Molt bé, genial, has aconseguit trobar un poble ibèric, però què fem amb un poble ibèric si no sabem com promoure'l com a destí turístic i fer diners? Ens mengem els mocs, no? Doncs bàsicament per això estic estudiant turisme, no? I ara quan has dit tot això de la geofísica ha sigut molt interessant perquè això demostra que totes les disciplines que s'han obert i que es donen a conèixer a dins de les carreres universitàries són rígides i avui en dia el món està connectat entre si. Per tant, quan estudia una sola disciplina de manera rigorosa no té un sentit unitari si tu vols desenvolupar-ho dins un mercat. Per tant, el que és més interessant és agafar diverses branques, com tu has dit, la geofísica, per poder arribar a desenvolupar el que és el producte en si. No? Sí. I tu, com a arqueòleg, com penses que aquest jaciment arqueològic es pot explotar a nivell turístic de manera que sigui atractiu i que A veure, el fet és que al final, i sortiré de la geofísica, al final el que tu estàs plantejant, la necessitat de... Tots sabem que el patrimoni és important i especialment els que els hi guanyem la vida. El problema és com transmets a la societat que aquest patrimoni és important per ells i el que ens està portant a poc, en la meva modesta opinió, la societat, és com que la societat no ens ve a veure, anar-la a buscar. Intentem generar productes arqueològics, entre cometes, cada cop més atractius, que tinguin un format més transversal. És veritat que això ens està fent perdre profunditat a vegades en el discurs que oferim, però crec que a poc també van apareixent alternatives. És a dir, crec que a vegades la tendència a intentar aplicar una visió massa de màrqueting, massa d'intentar vendre la pel·lícula, l'experiència en el usuari de l'arqueologia, en el que visita un museu, a vegades corre el risc de fer perdre autenticitat. I en canvi, crec que després d'un foc d'encenalls que hi ha hagut en alguns anys recents respecte a la virtualitat, les restitucions virtuals i tota la mandanga, trobo que és molt important. És molt important, això també és virtualitat al final. Això transmet que hi ha una planta, el subsol i tot el que vulguis, però crec que a poc això s'estabilitzarà. Tinc la sensació de que una suma adequada de la virtualitat, això ho podem veure a Ullastret, per exemple. És a dir, Ullastret ha anat modernitzant a poc el seu discurs museogràfic, ha anat avançant
també en paral·lel a un món científic, però fixeu-vos que ha aconseguit treure rèdits també a nivell comunicatiu de la seva recerca científica. Parlem de caps tallats, eren producte d'una recerca científica i van suscitar una exposició. Parlem d'un workshop de prospecció geofísica, algo tan especialitzat com això, i va suscitar una publicació. Però aquesta publicació, com que les imatges són més o menys vistoses, li pots ensenyar a gent que no són arqueòlegs perquè entendran que estan veient la planta d'una ciutat. D'acord? Per tant, coincideixo amb tu en què ens cal als arqueòlegs també expandir aquesta manera de treballar també en la manera d'explotar els jaciments i de fer-los arribar a la societat, però també entenc que hem de mantenir-nos una mica vigilants en el sentit en què al final tampoc ens podem convertir en comercials. És a dir, la història és complexa, no hi ha res a fotre. Si no es perdria l'essència, no? Perdó? Si no es perdria l'essència. Ah, perdó, és que no et sento. Si no es perdria l'essència. Sí, sóc partidari, eh? Que si no... Les perdria l'essència. Ah, sí. Home, la veritat, deixa'm que et torni a insistir en la qüestió. És a dir, penso que, per exemple, jo estic vinculat al projecte de Puigciutat, que és un jaciment petit, que li ha costat molt tirar endavant, que és veritat que hem d'intentar fer mans i mànigues per comunicar-ho i intentar ser innovadors en aquestes històries, però al final també té un límit, perquè la gent, quan li acabes parlant de la idea de l'experiència Puigciutat o l'experiència Ullastret, al final no oblidem, o sigui, ells també el que volen, a més de veure virtualitat, és veure pedres, veure i quedar impressionats per les restes arqueològiques. I per tant, crec que és una cosa que no deixarà d'estar sobre la taula aquest debat. Sí, moltes gràcies. De res. Una altra curiositat, purament tècnica. Quin sol és més conductible per fer prospeccions? Quin sol? Quin sol, què? És més conductible, més fàcil per fer prospecció. Ah, sí. Argilós, calcari... Cada una té el seu hàndicap. És a dir, i farem, diguem, la paràbola que fem servir sempre, però és que més veritat no pot ser. És a dir, de la mateixa manera que la diagnosi mèdica utilitza una eina per cada situació, nosaltres el mateix. Per tenir una guia, sabem, per exemple, que les ciutats, entorns urbans, el subsol és... pràcticament ja no és ni una cosa geològica, és una estratigrafia completament antropitzada, de la qual és molt difícil inferir-ne les propietats en concret, però sabem que l'ambient de les ciutats només serveix al georadar. Punt. La prospecció magnètica és inaplicable perquè una tapa de claveguera fa una traça magnètica que ocuparia 900 metres quadrats, per tant no té sentit aplicar la prospecció magnètica. Sí, i després fora de l'espai urbà, a Catalunya tenim molt ambient argilós. En els ambients argilosos tots els sistemes funcionen, però el georadar, per exemple, baixa a poca profunditat. Per tant, sabem que si tenim un jaciment molt profund en una àrea molt argilosa i sobretot si és humida, molt probablement el que ens trobarem és que el georadar ens donarà informació només dels coronaments de les estructures perquè li costarà molt baixar a profunditats. Però en canvi aquest mateix jaciment en un entorn sorrenc com la ciutat romana d'Empúries ens permet baixar doncs potser el doble del que baixar fins a 2,5 metres, per exemple, de profunditat i obtenir imatges de qualitat. En entorns sorrencs, doncs, el georadar és un ambient en el qual hi està molt còmode. Per exemple, en els entorns granítics, que estaríem parlant del Maresme, el que ens trobem és que el georadar és molt útil. També en nivells superficials pots penetrar i veure objectes molt grans, però el problema que hi ha és que quan estem parlant d'estructures constructives fetes amb granit, en un ambient granític, que està tapat de sauló, que no és més que granit meteoritzat, el contrast és baix, perquè pràcticament estem parlant dels mateixos components, només que més apretats o menys. Per tant, què fem en els ambients granítics? Normalment utilitzem georadar quan estem amb molta precisió, però intentem acompanyar-ho sempre en prospecció magnètica per assegurar-nos que no ens perdem res. D'acord? Finalment, un altre ambient típic de Catalunya és l'ambient calcari, Garraf, i moltes zones soltes per Catalunya i pel Pirineu també, en el qual la prospecció magnètica i la georadar funcionen molt bé, donen resultats molt bons, perquè entre l'ambient argilós que sol acompanyar l'espai calcari i la pedra calcària
hi ha un contrast de propietats bestial. I per tant això ens permet dibuixar molt bé les estructures constructives. Un últim ambient que té la seva gràcia també és el volcànic. No és que haguem intervingut molt en àrees estrictament volcàniques, però sí en àrees d'influència volcànica. Depèn una mica, si coneixeu una mica la Garrotxa, doncs sabeu que hi ha també sòls molt argilosos en algunes àrees i tal, però per exemple el que ens ajuda molt és la component magnètica aportada pel volcanisme, que fa que les prospeccions magnètiques ens permetin obtenir bastant bon contrast. Òbviament, si és una zona, per molt volcànica que sigui, és molt argilosa i molt molla, el georadar podrem utilitzar, però baixarem molt poquet. Perdoneu que estic una mica sord. Ja ho heu notat, no? Yo quería preguntarte, el empleo de estas técnicas, estas nuevas tecnologías, ¿hasta qué punto condiciona en el sentido negativo, hasta qué punto limita el empleo de técnicas de excavación tradicional? ¿O hasta qué punto condiciona estas campañas? Es decir, dada la información que obtenéis con estas nuevas metodologías, ¿hasta qué punto estas excavaciones tradicionales se vuelven un poco prescindibles? Y en caso de que no lo sean, porque evidentemente no lo son, ¿cómo se justifica de cara a la sociedad el coste elevado, supongo, que tiene una excavación tradicional, habida cuenta de la información que ya se ha obtenido por estas, por esos nuevos métodos? Sí, aquest és un punt que és molt interessant perquè poca gent ens ho diu directament i sempre ens arriba aquest missatge indirectament. Anem a respondre'l directament. Per mi és al revés. La geofísica arqueològica ha de servir per excavar més, no menys. Senzillament d'una manera més efectiva. El que estem senzillament és eliminant un factor d'incertesa. Traduït a un format que va utilitzar també un company meu a la seva tesi, el Robert Tamba, intentant parlar de la comunicació entre els geofísics i els arqueòlegs, com els expliquem les coses i fins a quin punt ens arribem a comunicar bé i tal, va recuperar de casualitat algun escrit sobre l'impacte de la introducció de la radiografia en la medicina. Les radiografies no han impedit que es continuï operant a la gent, senzillament se'n mata menys, d'acord? Moren menys a les taules d'operació. Per tant, i això he de lamentar, posaré un exemple, però he de lamentar que jo m'he trobat en casos absolutament kafkians en els quals se m'ha encarregat una prospecció i, molt bé, molt xulo, fem rases aleatòries per comprovar-ho. Precisament no, és excava on t'interessi. No facis rases perquè estàs trinxant l'estratigrafia de tot el jaciment de manera inútil. Si vols comprovar la profunditat, fes dues cates. Si vols comprovar si hi ha paviments, fes una cata o cinc o les que vulguis, però no té sentit cobrir un espai que ja saps com està disposat amb rases aleatòries. Això ha passat aquest any. Per tant, intento respondre d'una manera més sintètica. Jo crec que ha de servir senzillament per optimitzar la feina d'excavació i per sobretot plantejar les excavacions de maneres que abans no podíem. És a dir, en aquest cas de l'Illa Reixac, jo penso que això no ha resolt el problema arqueològic de l'Illa Reixac. Hi ha problemes que són impossibles de resoldre amb la geofísica, com per exemple, quina datació tenen aquestes estructures. Per exemple, a què es deuen la disposició de tota una colla d'anomalies que trobem, són fogars, són forns, això fins que no excavem no ho sabrem. Per tant, senzillament el que serveix és per posar informació sobre la taula, però és veritat que dins de determinats segments ha generat aquesta reflexió que deies tu, és la idea de dir, per què excavem si ja tenim la imatge? La imatge no soluciona res. De la mateixa manera que una radiografia no cura un tio que li han fotut una bala, és així. Per tant, està bé saber on és la bala per saber per on has d'accedir-hi, però al final l'hauràs d'operar, no hi ha més collons. Sí, per ampliar una mica, no és que li faci falta al Roger que li ampliï la resposta, però des d'una visió molt pràctica d'una arqueologia de gestió, de fet, quan tu excaves en un jaciment pots arribar a respondre algunes preguntes, però segur que se't plantegen 20 preguntes més que no tenies en un inici. Amb una prospecció d'aquest tipus pots arribar a tenir algunes de les respostes que buscaves, però segur que se't generen un fotimer de preguntes que en un principi ni tan se va
les tenies previst. Jo trobo que l'aplicació més pràctica d'una prospecció d'aquest tipus no només és avançar en la recerca, sinó permetre una avaluació precisament del que deia el Roger de les futures intervencions. I la qüestió més pràctica, que és la que volia apuntar, és quan et poses davant de fer un pressupost d'una intervenció, poder conèixer la potència estratigràfica o la magnitud de les estructures que pots trobar-te t'ajuda molt bé a ajustar el pressupost. Per tant, optimitzes. Per tant, amb els mateixos calés acabes escapant més. Aquesta seria una mica una aplicació pràctica directa d'això. Coneixes? Jo voldria preguntar-te si coneixes així amb més ampli nivell, ja no Catalunya, perquè Catalunya això són les primeres que s'estan fent i que s'ha tirat endavant iniciatives d'aquest tipus i que també amb altres experiències està donant bon resultat, experiències d'aquest tipus en els quals la col·laboració entre la geofísica arqueològica i els equips arqueològics doncs estiguin treballant a un nivell doncs tan com si diguéssim tan junt, tan convergent a nivell d'idees i tal, i el que seria el reste de l'Estat espanyol i també en altres espais, d'Europa. Sí, I una altra cosa també. I en quines cronologies es dona més aquesta, diguem, aquesta cooperació, no? A veure, anem a pams. La cooperació directa, es dona cada vegada més on hi ha equips arqueològics pluridisciplinars. No cal que siguin grans megaprojectes. Fem petits treballs arreu de l'Estat amb petits formats, amb petites associacions, petits equips d'arqueòlegs o petits equips d'investigació en el qual es pot arribar a tramar molt bé la informació. Ara bé, d'una manera com la que s'ha pogut plantejar amb una extensió, amb una rellevància científica, com és el cas de l'Illa del Reixac, no n'hi ha molts. A Europa sí que són molt habituals, sobretot jo crec no perquè siguin més macos, sinó perquè la disponibilitat de mitjans és més gran. De fet, un dels problemes en els quals ens trobem els que ens dediquem a vendre geofísica arqueològica a projectes comercials o a projectes de recerca és que som conscients de que aconseguir els calés per fer una prospecció o un equip li costa una barbaritat. Per tant, hi ha una pressió enorme perquè tu obtinguis resultats i, sobretot, tu t'autopressiones per dir, escolta, aquesta gent s'han jugat aquí el que poden i, per tant, has de dissenyar bé la prospecció per evitar fer que es gastin els diners en va. Per tant, el que és en la geofísica arqueològica hi ha molts casos d'aquests en petit i a Europa jo crec que n'hi ha bastant més en gran, hi ha més, crec, més experiència, això sí, en treballar amb equips multidisciplinars més amplis, ja no parlo de geofísica, és a dir, poden haver-hi estudis concrets en una àrea lacustre neolítica que sapiguem que han depengut i han establert una dialèctica d'intercanvi d'informació decisiva amb la gent que fa dendrocronologia, per exemple. I això és tan important com un jaciment concret que es basarà molt en una estructura constructiva com serà un jaciment romà i en el qual partirem molt de l'anàlisi arquitectònic d'aquestes estructures i que, per tant, serà molt necessari un treball, si és un gran jaciment, com el que s'ha fet en aquest cas de l'Illa del Reixac, del que és l'anàlisi constructiu estrictament. En altres casos, imagineu-vos que tenim, doncs jo què sé, un camp de Sitges. Un camp de Sitges pot ser molt interessant, però has de, diguem, focalitzar d'alguna manera com ho fas. Moltes vegades ens trobem amb urgències que han hagut d'excavar enormes quantitats de sitges. En canvi, si és un cas d'estudi científic i vols ser selectiu i t'interessen només sitges en determinats continguts i tal, sí que en aquest cas la geofísica et pot aportar un avantatge decisiu a l'hora de utilitzar de manera més quirúrgica l'excavació i per tant ser més selectiu i més efectiu. En quant a termes cronològics, sí que és veritat que la geofísica s'amolla a la cronologia, però anem a dir, com diuen els anglesos, el format cultural de les estructures. És a dir, a mesura que anem tirant enrere en la cronologia i a la que arribem a estructures constructives que ja no són
estrictament en pedra o ja no podem considerar exactament estructures constructives, sinó construccions en fusta, fons de cabana, etc. La geofísica té les seves tècniques, hi ha els seus especialistes, especialment a Centre Europa, perquè és una casuística molt important. En aquest cas parlem molt, sobretot, de la prospecció magnètica, o, per exemple, en el cas de la Dou, de la Garrotxa, que és un jaciment molt interessant del bronze, en el qual va aparèixer un fossat que, si hagués hagut de ser per una prospecció amb georradar, segurament no l'haguéssim vist mai. També s'ha de dir, era una prospecció magnètica que anava a buscar cubetes de combustió de l'època neolítica, i a més d'un parell de cubetes, sobretot el que va sortir va ser un fossat d'època del bronze. Per tant, sí que hi ha una certa adaptació, excepte potser en el cas de la prehistòria. Què passa en la prehistòria i els hàbitats rupestres? Els hàbitats rupestres són molt diferents, perquè sobretot partim de que la necessitat dels arqueòlegs ja no és dibuixar una estructura, perquè no podràs reconèixer una estructura geofísica o molt difícilment o amb mètodes geofísics, sinó bàsicament el que estàs proporcionant és informació addicional que utilitzem més aviat els geomorfòlegs. Quanta potència té aquest abric? O vull saber on comencen els blocs de l'abric caigut anterior. Vull saber aquesta dolina si és d'una manera o és d'una altra. Això ho pots descriure, però al final vas més a remolc del que és, diguem, els geomorfòlegs i els geòlegs associats als projectes, que no pas el tracte directe amb l'arqueòleg. Per exemple, a les coves d'Altamira, nosaltres hi hem intervingut dues vegades, però en el marc d'estudis de seguretat, perquè el que es tractava és de modelar què passava amb la llosa de roca que hi ha a sobre i perquè hi ha filtracions i deixen d'haver-hi filtracions. Clar, molt interessant, és un entorn arqueològic, però la nostra feina estrictament no tenia gairebé res d'arqueològic. Jo, era simplement més que una pregunta, un comentari, no? Precisament tornant al tema de la el treball multidisciplinar, interdisciplinar, que potser el descrèdit de la geofísica a l'arqueologia catalana fa 25 o 30 anys venia donat per aquesta manca de treball interdisciplinar, i llavors la geofísica anava per una banda, l'arqueologia anava per una altra, i això va generar aquest descrèdit entre l'arqueologia, que encara hi ha gent que avui en dia arrossega, no? I que precisament aquests treballs, el Ullastret i altres exemples, diguéssim, és el que estan acabant amb aquesta idea de que la geofísica no obtenia resultats, la geofísica era molt cara, etcètera, etcètera, no? I que una mica aquest treball conjunt entre tots els equips i sobretot arqueologia geofísic és el que ha ajudat a que cada dia hi hagi més adeptes, entre cometes, a que la geofísica serveixi com una eina de planificació per l'arqueologia a mig i llarg termini, no? En tots els aspectes, tant en programades com en urgències, no? Simplement aquest comentari. Comparteixo el background, però diguem, sobre la qüestió del descrèdit de la geofísica, que és una cosa que hem menjat molt tots plegats els que ens dediquem a la geofísica, jo crec que té diversos factors. Una, el que parlàvem abans de la falta de capacitació de nosaltres, els arqueòlegs, a l'hora de... No es tracta de tenir cap mena de sentiment d'inferioritat, és a dir, senzillament es tracta de tenir molt clar el que volem d'un geofísic, però també saber exactament fins on pot arribar o no. Això és el que ens falta saber. No cal que els arqueòlegs sapiguem geofísica, sinó senzillament què podem esperar i què no. I això jo crec que era un hàndicap important. El segon hàndicap important que crec que va complicar molt la irrupció de la geofísica a Catalunya va ser els primers temps de la geofísica. Es va fer moltes experiències, els que heu estat en l'administració pública gestionant diguem, el que ha sigut el devenir de l'arqueologia, segur que recordeu les primeres aplicacions, que eren molt complexes d'entendre, amb una capacitat de comunicar entre arqueòlegs molt precària, i sobretot un problema és que els sensors estaven en bolquers. I un altre problema important és que s'aplicaven a escala geològica. Això sembla una tonteria, però és importantíssim. Hi ha una norma estadística que utilitzem nosaltres, que és tu, si fas passades d'aquests aparells cada un metre, l'objecte mínim que pots garantir que detectaràs és d'un metre. Si passes cada 10 centímetres, l'objecte mínim que pots garantir que detectaràs, en el cas que tot vagi bé, és de 10 centímetres. Això ha canviat. Abans es feien prospeccions passant el radar cada 2,5 metres de distància. En espais entre 2,5 metres pot haver-hi elefants. Però, clar, la qüestió és que això és una escala geològica.
l'escala geològica no necessites passar cada 10 centímetres ni cada 20, ni cada metre. Si tu estàs intentant mapejar estructures d'una gran dimensió, no necessites aquesta resolució. I inicialment es va començar a fer d'aquesta manera, la geofísica arqueològica. Per tant, hi havia un error de concepte inicialment, hi havia un problema entre els sensors pròpiament i crec que hi havia un problema d'interlocució també important per totes dues bandes. Perquè també és veritat, no oblidem mai, que molts geòlegs o molts geofísics no saben res d'arqueologia i no saben res del que volem. Per tant, també és va per les dues bandes. Tenim? Sí. Moltes gràcies. Sí.